La distància informativa crea murs on hi hauria d'haver ponts. A De la Fruit, els treballadors no llegeixen les notícies de la web. Hi havia informació important que es perdeia. Per això hem creat Fruits App, una app pensada perquè els operaris tinguin, per fi, un accés real i immediat a tot el que passa a l'empresa. Amb un sol gest, els treballadors de la Fruit disposaran d'una eina de treball que els permet estar informats, connectats i alineats amb tot allò que importa a l'empresa. També poden comunicar-se directament amb qualsevol departament a través d'un xat àgil i proper, sense tíquets, sense esperes, sense distàncies. Tot el que necessiten per treballar, nòmines, torns, vacances i novetats, està al mateix lloc i gràcies a les notificacions i alertes s'hi connecten diàriament. I mentre consulten el que és important, també poden descobrir contingut addicional, com consells i vídeos d'interès, fent que l'app sigui útil i atractiva a la vegada. Un nou pas cap a una cultura empresarial més propera, més participativa i més humana.